Hola, hola, com estàu? Bon dia. Sabeu de on venc? Que he caminat Botsona. Sí, ben d'escola, que he fet una tutoria avui i dic, bueno, ja que som per aquí, doncs aprofito per fer el vídeo un poc en marxa. I res, avui és dimecres dia 10, ja teniu les orientacions i les feines per dur a terme aquesta setmana. I a partir de la setmana que ve ja no vos enviarem feines, d'acord? Com que no tothom mira els vídeos, jo vos informaré via mail, en els papàs, a les famílies aquest final de setmana. Però aquesta és la darrera setmana de feina que vos enviem per vosaltres, així que molt d'ànims, que ja vos queda poquet. I ja vos enviaré durant aquesta setmana instruccions de les tutories de la setmana que ve, així com instruccions de cara a com acabarem el curs, etc. I res, espero que estigueu tot bé, vos envio una abraçada superforta i mos veiem la setmana que ve. Adeu!